Hola, em dic Didac González i tatuo a Romantic Tattoo. Vaig obrir la meva pròpia tenda fa un any a Granollers, una ciutat del Vallès Oriental propera a Barcelona. Vaig començar a tatuar fa aproximadament 10 anys. I bueno, des dels inicis sempre m'havia sentit atregut pel que jo en aquell moment li deia old school. Respecte al per què sempre m'ha cridat l'atenció el tatu, jo crec que des de ben petit. Jo recordo ja de ben petit, el meu pare és de Mallorca i recordo estar de vacances a Mallorca i veure molts turistes, sobretot inglesos i gent gran, amb tatus de parxes, de creus i de roses, i bueno, sempre m'havia atregut molt aquesta estètica, que també era algo que a Espanya costava més veure en aquell moment. Respecte a si em veig algun dia sense tatuar, la veritat és que no. L'única manera que contemplo no seguir treballant d'això seria que tingués algun tipus d'accident o pel que fos no pogués tatuar, m'hagués impedit. En aquest cas intentaria trobar altres maneres de sentir-me útil, però la veritat és que ara mateix tampoc se m'ocorreixen. Jo penso que més que aconseguir un estil propi es tracta de formar part d'un procés en el que tu estudies a gent amb més experiència i no només estudies el flash sinó també la seva forma d'enfocar l'ofici i intentes donar el millor de tu i formar part d'això. Penso que no fa falta calcar literalment, però sí que és molt bo redibuixar i reinterpretar. Agafar confiança en tu mateix i ser conscient de que al final el que tu facis serà un gra de sorra, però ja serà suficient. I actuant així des de l'honestitat, hauria d'aparèixer part del que és el teu estil, la teva manera de dibuixar, sombrejar, posar el color, i inevitablement acabarà apareixent. I bueno, com ja comentava, no m'obsessiona molt la idea de construir un estil. A mi personalment m'agradaria ser capaç de resoldre bé un tatuatge a grisos, més tradicional, més modern, amb més colors. Al final disfruto tatuant molts estils mentre siguin estils de debò. Evidentment el que no m'interessa, per exemple, és el watercolor. Jo crec que és molt important dibuixar, i no només dibuixar, sinó després també pintar el que dibuixes. A mi, per exemple, m'agrada molt fer flash, però disfruto molt també treballant sota encàrrec, tant de tatus com de làmines. Crec que des del principi m'he vist còmode amb aquesta feina precisament perquè disfruto de que em donin una idea i desenvolupar-la. I aquí a Espanya és quasi impossible viure del tatuatge sense fer-ho custom. El tatu flash funciona, però bastant més a baixa escala.
Per desgràcia, el que també funciona bastant en aquest país és repetir un tatuatge fins a la sacietat. Quan aconsegueixes que un tatu tingui hype, a Instagram sobretot, doncs et trobaràs amb 40 o 100 hypebeast que bàsicament el que volen és un igual que el que han vist i que pagaran el que sigui pel que els hi facis. Però bueno, a mi això mai m'ha agradat i mai he volgut ser aquesta classe de tatuador. Jo, la veritat és que he passat per etapes molt variopintes des que estic tatuant. Però des de fa temps el que més m'obsessiona a mi és el que jo consideraria l'última generació que li ha donat una volta al tatu. Tim Lehigh, Grime, Eddie Dodge, Timothy Hoyer, Scott Sylvia, Jeff Reiser, Marcus Pacheco, Freddy Corbin, Lang Oliveira... En especial la gent que ha sortit del meu país. O que han estat treballant al meu país, com per exemple Eneco Por Vida, Javi Castaño, Tomás García, Monga, Alvara... Lògicament, no tot el que m'inspira és del tatu. També em fixo molt en coses de música. M'inspiren molt les portades de certs àlbums de metal i de death metal. També em fixo molt en l'estètica de jocs de rol clàssics, tant medievals com futuristes. Et diria que per mi no hi ha res més inspirador que follejar una White Dwarf i escoltar Wall Thrower. Una altra cosa que sempre m'ha marcat molt és el còmic, sobretot el còmic underground, tant americà com europeu. He llegit molt Metal Hurlant, també Heavy Metal Magazine, Mad, Víbora... Bueno, si tingués que assenyalar un còmic que m'ha marcat moltíssim, us diria Rank Xerox, de Liberatore Tamborini. Em sembla super macarra, m'agrada molt l'estètica dels dibuixos, el guió és una salvatjada i bueno, penso que qualsevol persona que li agradin els tatus bèsties o les pel·lis violentes i gores se l'hauria de llegir, és un comicazo. Tenir bona relació amb els meus clients és molt important per mi. A dia d'avui, la majoria dels meus millors amics han passat per ser clients. Tinc un parell de col·legues de la infància i algun més del hardcore, però la majoria són clients amb els que comparteixo tot tipus de hobbies. Així que sí, el seu impacte per mi és brutal. Jo em considero una persona oberta a tot el que no sigui un imbècil i no m'agrada posar distància amb la gent. I a més sóc el típic tatuador que quan està tatuant no es calla, segurament inclús em puc arribar a fer pesat a vegades. La veritat és que em demanen tot tipus de tatuatges, des del que em demana que li dibuixi el que jo vulgui, el que em demana que li faci una màniga japonesa o una esquena,
americana, així amb temàtica mig japonesa, el que em demana que li faci algú de l'estil que estava fent jo fa 4 anys, que també ho faria, o el que em demana que li faci algú rotllo black and gray o rotllo chicano, o inclús un tatu Pinterest per la seva germana petita, vull dir, no, per la seva mare. Lògicament ho faig i no tinc cap problema. En quant a Instagram i les xarxes socials, suposo que diré el mateix que diuen la majoria de tatuadors, i és que al final doncs, ha fet molt mal, sobretot als clients. Al final els tatuadors sabem o hauríem de saber distingir el que és una porqueria del que és una bona feina. Però pel que es vol fer un tatu i encara no està molt ficat, doncs és un jaleo. Jo m'imagino ser un nano de 16 anys avui en dia, que, bueno, que vol ser un rebelde i es vol fer tatus guapos, doncs bueno, fa uns anys tot el circuit estava molt més invisibilitzat. Tenies tatus comercials, però si tu volies ser més antitodo, sabies que no tenies que anar cap allà. I tard o d'hora acabaves descobrint el que li podríem dir la resistència. Avui en dia tot això està al mateix sac, que és Instagram. I fins que no comences a tenir una mica de cultura visual i a saber distingir-los, sobretot sent un xaval jove, doncs pot semblar-te tot molt guapo. Després està també el tema dels followers i dels likes. Clar, hi ha molta gent de merda amb milers de followers i de likes. I després hi ha gent boníssima que no tenen feedback, que no tenen followers ni likes. També tens a gent molt dolenta, sense feedback, però també tens a gent molt bona i que té feedback. És a dir, tot es converteix en una màquina de tatuar a xavals, estils i mogudes que segurament al cap de 5 o 10 anys, quan es donin ells compte del que realment volien, doncs es voldran tapar, perquè s'han vist d'alguna manera seduïts per aquest primer impacte estètic. A dia d'avui, jo estic fent servir tant màquines de bobina com rotatives, la veritat. Vaig començar tatuant amb una Mickey Sharp, amb una microdial, i bueno, amb el temps he anat provant tot tipus de màquines. La meva màquina preferida, la que més trobo a faltar perquè me la van robar farà un anyet o així, al transport públic, va ser una de línia de l'Ombra Invisible. Penso que amb les màquines tenim el mateix problema que els clients amb els tatus, que és una sobreinformació a Instagram. Jo, per no liar-la, intento comprar màquines que sé que són valors segurs i tenir sempre algú de confiança que et subministri tots els supplies i que sigui algú que de debò pertanyi al tatu. En el meu cas és Max de OG Supply. Per mi és l'única persona a la que a dia d'avui li vull comprar supplies i màquines amb regularitat. Per mi tatuar és fer el que m'agrada i transmetre una cultura que m'agrada a gent a la que li agrada el mateix que a mi. Jo des de molt jove m'he sentit sempre una mica fora de lloc amb la meva generació i el tatu al final era algú que m'ajudava a distingir-me i que em donava també una identitat i m'ajudava a sentir-me un rebel. I penso que, tot i que avui en dia això s'ha difuminat molt, perquè ara mateix el tatu té aspectes molt comercials, la majoria de la meva clientela se segueix sentint com jo. D'alguna manera això també fa que ens fem bons amics i que ens fem forts entre nosaltres.
Els plans pel meu futur ara mateix són criar la meva filla, perquè no em surti imbècil com la majoria de nens que veig pel carrer, aixecar l'estudi, estar amb els meus amics i amb la meva dona, pintar 40.000 punts de Warhammer per fer una baralla èpica històrica i poc més. La veritat és que mai he sigut molt fan de viatjar, però bueno, a llarg plaç també m'agradaria fer aquests estudis de fora quan la situació ho permeti i aprendre, seguir aprenent. M'agradaria donar les gràcies a Tales from the Coils per deixar-me formar part d'aquest projecte i espero, en la mesura del possible, haver pogut aportar alguna cosa també. Moltes gràcies i espero veure-us algun dia per Romantic Tattoo a Granollers.